Thank you.
en marxa i acaba en Josep Dresler de fer la zona número 1. El Josep Dresler és l'etern segon. L'etern segon, sí. No ha pogut mai guanyar un campionat del món dels quatre que, per exemple, porta aquest home aquesta en acció. Exacte. Sempre ho ha intentat, però sempre s'ha quedat curt. Ara, val a dir que en Josep Dresler ha quedat sempre molt a poc, molt a prop. Diríem, recordem l'any passat la final a Andorra del campionat del món, i va quedar, diríem, això representa que és zero, perquè quan ha caigut, quan ha acabat la zona. Aleshores, en Josep Dresler, doncs, l'any passat a Andorra li va donar una feina terrible a l'Ot, diríem arreu del campionat del món, perquè a Txecoslovàquia doncs, va guanyar el Dresler, Andorra va guanyar l'Ot, i sempre amb molt pocs punts de diferència, no? I fixin-se amb la força que fan amb els braços. Hi ha dos o tres pilots que porten màniga curta, i aquests pilots són relativament joves, tenen 19-20 anys. Sí, sí, tots tenen 20-19, exacte. I vegin com tenen els braços de desenvolupats i les cames, que no les veiem, però tot és força, tot és fibra, tot. No, estem veient el Josep Dresler, que justament és un atleta terriblement fort i atlètic a la vegada. I els braços pelats. I els braços pelats, sí, sí. Alguna caiguda han tingut. Un peu. Aquí, un peu. Llavors aquí intentaven, aquesta és la diferència que volíem remarcar abans. Una cosa és el que hi ha, assegura un peu i passa, i l'altre que intenta el 0 i heu de posar el peu. Però esclar, es juga el 5 per poder aconseguir, diríem, un 0 si fes el cas, no? Aleshores, ara veurem el Josep Dresler, txecoslovac. A la zona de les canonades. Sí, veurem quina precisió que té.